reacció a aquesta notícia, el Córdoba ha denunciat davant la Comissió Estatal contra la Violència que Florin Andone, jugador del seu equip, va rebre insults ahir a Somos. L'Associació de Futbolistes Espanyols, l'AFE, també ha denunciat insults racistes i xenòfobs al jugador, en aquest cas a les xarxes socials. Tot després dels incidents que hi va haver en acabar el Mallorca-Còrdoba. En aquestes imatges captades amb un telèfon mòbil es veu l'ex-Balearico com a protagonista. Jugadors i aficionats mallorquinistes varen entendre l'actuació d'Andone en acabar el partit com una provocació. L'AFE ha denunciat fins i tot amenaces de mort en el compte personal de Twitter del futbolista.